però el nostre patrocini aquesta emissió. Televidents, salutacions, estem en festa, esta emissora de televisió, este mitjà de comunicació, porta dies de forma monogràfica, retransmitint la Setmana Gran de Castelló, la Magdalena 2016. I què seria la Magdalena 2016 sense el meson de la tapa, del vi, la cervesa i de la bulla? Thank you.
finais del Mesón del Vino. Son guapas, ¿eh? Rural Nostra patrocina aquesta emissió. Televidents, després del Mesó del Vi, la tapa i la cervesa, ubicats allí, en el passeig Ribalta, al costat de l'antiga estació de Renfe, mos canviem a l'extraradio de la ciutat, així al costat del Palau de la Festa. Una nova ubicació per a la famosa Fira Alternativa. Fira Alternativa gastronòmica i artesanal que està programada en les festes de la Magdalena. Unes pinzellades audiovisuals i seguim la programació.
Vamos a participar en el caso.